En aquest vídeo parlarem de la nutrició parenteral. El, com a concepte de nutrició parenteral, diguem que seria l'aportació de nutrients per via endovenosa, per mantenir un adequat estat nutricional en, i que, a més, permet el repòs de l'aparell digestiu i que obvia el filtre hepàtic. La nutrició parenteral haurà d'aportar tots els nutrients, però els aporta de forma essencial, a diferent de la nutrició enteral. Així tindrem les tantidades de carboni com proteïnes com greixos en les formes elementals, és a dir, aminoàcids, glucosa i lípids. A part, òbviament, hi haurà també, aporta, aportarà també aigua, minerals, vitamines, que en funció de les característiques del pacient i de la patologia de base estaran en major o menor quantia. A diferència de la nutrició enteral, la nutrició parenteral es prepara en la farmàcia de forma estèril, en campanes de flux, laminar i s'ha de preparar a diari. I quan està indicada la nutrició parenteral? Està indicada en tots aquells casos en els quals no és possible assolir els requeriments nutricionals i, a més, no està o no és viable la via digestiva. Està indicada, per tant, quan el tracte gastrointestinal no és funcionant, quan no és accessible, hem de recordar aquelles situacions en les quals està contraindicada la nutrició enteral, com pot ser l'ilium paralític, una obstrucció intestinal, una hemorratge digestiva greu, etc. O també quan no es cobreix el 60% dels requeriments nutricionals per via oral o per via enteral. Hem de tenir en compte que la indicació s'ha de reavaluar al llarg del temps en funció de l'evolució del pacient i en funció també de l'evolució de, de la malaltia. Quan no hauríem de plantejar mai nutrició parenteral? No l'hauríem de plantejar mai en aquells casos en els quals el tracte gastrointestinal està funcionant i és accessible, perquè hem de recordar que la nutrició enteral té els avantatges, de la del, entre altres coses, del manteniment de la fisiologia de l'aparell digestiu, a part de que té més complicacions i és més barata. També quan es preveu cobrir els requeriments en més de tres o cinc dies? o bé en més de 7 dies en pacients que estan normonodrits. En aquests casos tampoc tindria sentit utilitzar la nutrició parenteral. Tampoc en aquelles situacions en les que hi hagi, en les que ha, perdó, un, una situació de, de xoc o inestabilitat hemodinàmica. També quan tenim alteracions metabòliques greus i també, òbviament, en els casos en els que l'expectativa de vida siga escassa, perquè en aquests casos no tindria cap sentit administrar nutrició parenteral al pacient i per on podem administrar la, la nutrició parenteral. Al igual que en la nutrició enteral, hi ha diferents possibilitats. Per una banda, tenim, òbviament, utilitzarem la via venosa, però pot ser una via venosa perifèrica o una via venosa central. La via venosa central la utilitzarem quan eh, siga necessari un preparat amb una osmolaritat elevada, superior a 900 miliosmols litre, mentre que la via perifèrica només podrem utilitzar preparacions que tinguin una osmolaritat per davall de 800, 900 os, osmols eh, per litre. L'avantatge de la nutrició parenteral per via central és que és una nutrició completa que eh, cobrir tots els requeriments, mentre que la perifèrica és eh, d'ús limitat. Pel contrari, la nutrició parenteral perifèrica té l'avantatge de que té un menor cost, és, eh, té menys complicacions té un, un maneig que és mos, molt més fàcil i té una ràpida disponibilitat d'accés. Però no permet cobrir tots els requeriments ni ajustar de forma precisa. En aquests casos seria necessària la via parenteral central. També hi ha una sèrie d'inconvenients, lògicament. La via perifèrica no podem utilitzar-la més de set dies i la via parenteral central té un major nombre de complicacions. Quan està indicada la una o una altra? La indicació de la nutrició parenteral perifèrica estaria indicada en, en aquells casos en els que hi ha un hili un quirúrgic, una situació prequirúrgica en la que hi ha una desnutrició o bé són tumors que es, eh, suposa que podríem eh, dificultar l'administració la, habitual o convencional de, de nutrients. També en situacions de postcirurgia, si hi ha una previsió de que el de juny sigui inferior a 7 dies i un grau d'estrès de, que és lleu moderat. També quan ja en els casos en els que s'utilitza com a nutrició complementària de la nutrició enteral, o també quan la previsió de juny està entre 7 i 14 dies, però eh, és de durada incerta o bé hi ha un diagnòstic que no és del tot eh, definitiu. En aquests casos podríem iniciar també la perifèrica. Quan hauríem de procedir a nutrició parenteral per via central. Eh, diguem que tindríem indicacions absolutes en aquells casos en els que hi ha vòmits persistents o hemorratges digestives, un ili paralític, una obstrucció intestinal, una perforació intestinal, una esquema intestinal, és a dir, aquelles situacions en les que hi havia una contraindicació de la nutrició enteral. I també hi hauria indicacions relatives de nutrició parenteral central en aquells casos en les que hi haja fístoles eh, llejonals altes, la malaltia inflamatòria intestinal en fase aguda o també una pancreatitis aguda greu, una síndrome d'intestí curt eh, greu, també situacions d'entritis aguda, etc. I com podem eh, procedir a administrar eh, la nutrició parenteral? Si és eh, una, la nutrició parenteral eh, perifèrica, òbviament és amb una via perifèrica, com les que solen utilitzar habitualment per aprofundir eh, líquids o, o electròlits i està, tindria indicació, com he dit abans, quan la duració prevista sigui inferior a 7 dies. Si la duració prevista és superior a 7 dies, hauríem de procedir ja a la via, la via central, a la nutrició parenteral central. Ahí tenim diferents possibilitats. Si, la, si es, es preveu que l'hospitalització o que la necessitat sigui inferior a 30, a 30 dies, podríem utilitzar el, un PIC, o bé si fora superior a 30 dies el que podríem utilitzar és una via central eh, tunelitzada o un reservori. Hem de, he de recordar, eh, com ja he dit abans, que la nutrició és necessària però també té les seues complicacions. La nutrició parenteral no utilitza la via digestiva, per tant es pot produir una atrofia de l'aparell digestiu. Per això és important que en quan sigui possible utilitzar, tornar a la nutrició enteral per tal d'evitar aquestes complicacions. A part, la nutrició parenteral també té complicacions metabòliques i té complicacions eh, per als dispositius que utilitzem per administrar-la. Per, per exemple, una infecció del catèter, etc. I fins així tot el que volia comentar.